Estem amb el Daniel Vinegre, director general de Zero Grey, i amb ell intentarem reflexionar sobre com posar en marxa el teu e-commerce, si ets un comerciant, i si és una bona decisió, en lloc d'obrir un e-commerce, entrar en un marketplace o no fer-ho. Bon dia. Bon dia, Enric. Primera decisió. He d'escollir entre el meu propi e-commerce o intentar vendre dintre d'un marketplace. Digue'm pros i contres. Pues el pro més important és que, tenint el teu propi e-commerce, controles el teu negoci, controles la teva pròpia estratègia, i a partir d'aquí, doncs, tu ets el propietari, no?, del teu destí. Quan treballes en un marketplace, estàs deixant en mans d'un altre, doncs, el teu negoci, l'estratègia, les condicions, l'atenció al client, i això pot ser, doncs, òbviament, un cons. No? És a dir, seria com portar un cotxe sense tenir el volant. Ah, exactament. Molt bé. Exactament. Però tot i això, hi ha marketplaces horitzontals, com Amazon, o verticals, com podríem dir-li a dia d'avui, Ulabox. Correcte. Analitzem les diferències i si són tan importants el no entrar en uns, com estàvem més o menys dient, i si fer-ho amb els altres. Sí, correcte. Entrar-hi en un marketplace vertical té els seus avantatges, òbviament. El principal és que estem entrant en un mercat nínxol, no?, on podem arribar a un client específic, on tenim una gran audiència i on tenim un cert control del que podem arribar a fer com ventes i de control del client. No, no és el mateix un Ulabox que un Amazon, on et perds, és un desert molt gran, on has d'anar també a buscar els teus clients, mentre que amb un Ulabox, doncs, òbviament, tens una capacitat més ràpida d'arribar a un cert client. No? Pot ser compatible amb el teu propi e-commerce, òbviament. Molt bé. Hem mencionat ja diverses vegades la paraula Amazon, que, òbviament, per la seva pròpia dimensió, té un significat important i, a més, moltes vegades fa por. Intenta'm sintetitzar quins avantatges i quins inconvenients té Amazon per vendre com un comerç i si això mateix és excloent de tenir botiga pròpia o no. A veure, l'avantatge que tens és que Amazon és una, diguem-ne, és un líder mundial ara mateix, no? I tens centenars de milions de comptes actives, i tens una capacitat de poder arribar d'una manera molt, no només nacional, sinó internacional, a molts clients que no podries arribar d'una altra manera. No? Però també s'ha d'entendre que no controles el teu client i que també Amazon controla quin producte, de dos productes, o tres productes, o cinc productes, o deu productes similars, quin producte posa al capdamunt. No? Llavors, sempre tens una gran dependència d'un Amazon. Sí que pot ser compatible, però jo veig més interessant tenir el teu propi e-commerce i també poder treballar potser en marketplaces verticals, on sí que arribes a un mercat molt més específic i on tu pots donar més valor afegit al teu producte o servei. És a dir, pràcticament és impossible des d'un marketplace com Amazon crear un vincle directe amb el teu client. Molt difícil. Amazon controla sempre les dades del client. Pots arribar, òbviament, a tenir les dades d'enviament, pots tenir el nom del client, podries arribar a tenir certes dades, però al final el client no és teu, el client és d'Amazon. Molt bé, ja m'has convençut. Soc un comerciant, per petit que sigui, i he de tenir la meva pròpia botiga online. Quina és la primera decisió a prendre quan vull donar aquest pas? Bueno, la decisió no ha de ser una decisió tecnològica, ha de ser una decisió estratègica de negoci primer de tot, és a dir, què és el que vols aconseguir, quins productes vols vendre, i a partir d'aquí escollir la tecnologia que t'acompanyarà en poder desenvolupar, doncs, la teva estratègia de negoci. No? A partir d'aquí, doncs, has de veure, doncs, quin domini vols, si vols un nom específic que sigui fàcil de recordar. A partir d'aquí has de tenir un servei de hosting, no?, per tenir el teu e-commerce. És important trobar un hosting que et doni una bona velocitat de càrrega, perquè això és part de l'experiència de l'usuari, de l'experiència de compra de l'usuari. Pots tenir diferents solucions avui dia que es diuen cloud, que són solucions que estan al núvol, on no has de fer una inversió tecnològica i per unes quantitats molt petites, de 30 euros al mes, doncs pots tenir
tot un servei d'e-commerce on t'ofereixen plantilles establertes perquè d'una manera molt fàcil doncs, puguis llançar doncs, el teu propi e-commerce. No? Òbviament, has de pensar la teva estratègia de logística, no? Amb qui vols treballar, com vols enviar, quins productes vols tenir al teu e-commerce i quines són les condicions de venda que vols establir, és a dir, devolucions, entregues, devolucions, reembolsaments, etc, etc. És a dir, per tot el que m'has estat explicant, té un clar punt de vista estratègic i amb costos sembla que no ha de fer tanta por. Sumaritzen, per una botigueta molt petitona, d'un petit poble a Catalunya, d'un sector que no sigui alimentació, sinó una senyora o un senyor que té una botiga de vetes i fils. Diem quins costos ha d'assumir per tenir botiga a internet i deixar de solament tenir un punt físic on vendre. Correcte. Que treballarà solament la proximitat. Bueno, a part dels costos, diguem-ne, tecnològics, que poden estar al voltant dels 30 euros, has de tenir en compte el tema de mètodes de pagament, has de tenir una passarel·la, normalment solen portar-se entre un 1,5% i un 3% de percentatge de les ventes, i a partir d'aquí has de tenir una petita estratègia de comunicació, és a dir, has d'anar a buscar els teus clients i has d'anar a fer una petita inversió. Si ets una botigueta petita, doncs molt aconsellable treballar a xarxes socials i fer publicitat en xarxes socials. Pots fer unes petites inversions de 100, 200, 300 euros per començar a testejar i a veure com arribes als teus clients i com trobes els teus propis clients. No? Sempre important trobar potser un petit ajut local que et faci doncs, aquesta gestió de la publicitat i que podria, doncs, a lo millor, suposar doncs, també no sé, 100, 200, 300 euros de costos, diguem-ne, per anar a vendre. No? És a dir, per simplificar-ho, m'estolvio amb el lloguer, que el lloguer físic és molt més car que el Correcte. Lloguer d'una botiga virtual, Correcte. Perquè m'estàs dient 30 euros i no hi ha cap lloguer físic que valgui 30 euros, però com que la gent naturalment no hi passa per davant de la botiga, Correcte. El que he de fer és gastar-me diners que complementen aquests 30 euros, 100, 200 o 300, perquè hi hagi gent que passi per davant de la botiga i la vegi i entri en aquesta botiga digital, no? Més o menys aquest seria el símil. Aquest és el símil, o sigui, és un cost com el que tindries d'explotació normal d'una botiga, però en un format online. Val, dos preguntes més. Quins marges té el negoci digital? En té més o menys que el físic? Depèn del producte que tinguis, depèn del sector en el que estiguis, poden ser marges que poden anar des del 25 al 40%, per dir d'alguna manera. No? Si el teu producte és un producte que tu manufactures dintre del teu propi negoci, òbviament treballaràs amb marges més grans, podràs ser més competitiu i podràs invertir més, possiblement, en la part de publicitat. No? Si treballes amb productes de tercers, doncs, òbviament, has de mirar de minimitzar al màxim possible tots els teus costos d'explotació. Potser és una bona idea pensar en un format dropshipping, que es diu, que és a dir, que no reps en estoc el teu producte, sinó que el vens, però és el propi fabricant que fa la logística des del seu propi magatzem. T'estalvies una part important de costos d'inventari i magatzem. Molt bé. Darrera pregunta. Quan trigo a tenir... Demà decideixo tenir una botiga digital. Quan la puc tenir ja oberta? És molt ràpid. Avui dia treure una botiga digital en plataformes que existeixen disponible com Shopify, com Kumo i d'altres, en qüestió d'hores, dies, es pot tenir ja una botiga oberta. És a dir, és pràcticament immediat. És immediat. El que trigaríem... o menys del que trigaríem a obrir una botiga física. Molt menys. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Dani. Jo crec que has estat molt clar, molt didàctic i crec que ens treus la por a que el món digital no és complex i obrir una botiga en línia és relativament fàcil. Resumeixo una mica el que ens has dit. Entre un marketplace i tenir un e-commerce, que és sempre millor tenir un e-commerce. Si entrem en un marketplace, fem-ho en un vertical i no en un horitzontal, perquè normalment mai prioritzarà el nostre negoci i mai podrem establir una relació amb el client, cosa importantíssima en el món digital. Hem parlat de les eines tecnològiques
i hem dit que hi ha solucions al núvol relativament econòmiques que ens permeten, amb uns costos d'uns a partir d'uns 30 euros, tenir la nostra botiga digital, i que obrir aquesta botiga digital és relativament fàcil i ràpid, i a més l'operativa amb marges de negoci són relativament controlats. L'únic que hem de fer és invertir per portar tràfic o per portar clients cap a la nostra botiga, no? Correcte, és exactament molt bé. Això. Doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Seguirem amb unes quantes coses.